Molt bon vespre. La Guàrdia Civil i la Policia Nacional han desmantellat a Lleida una xarxa dedicada al tràfic il·legal d'immigrants asiàtics que podria haver portat a Espanya unes 200 persones de manera irregular. Durant l'operació s'ha detingut més de 30 persones, 14 de les quals a la província de Lleida, i entre elles els 3 líders de l'organització. El grup criminal cobrava pel viatge des de la Gran Bretanya fins a 10.000 euros a ciutadans pakistanesos, indis i nepalesos. Entraven per la Val d'Aran i un cop aquí també els oferien documentació irregular, com ara contractes laborals o matrimonis de conveniència. L'operació conjunta de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional va començar l'octubre passat arran de la localització a l'est d'una furgoneta que circulava amb 7 passatgers asiàtics que havien entrat al país de manera irregular. En esta ocasión se detienen a 2 pakistaníes por favorecer la inmigración ilegal y a 7 hindús, pakistaníes y nepalíes por estancia irregular. Estirant del fil, el dispositiu conjunt va descobrir tota una xarxa dedicada al tràfic d'immigrants. A principis d'aquest mes van registrar 4 domicilis a la capital del Segrià, una nau industrial a la partida de Llívia i 3 habitatges més a Tornabous, Penelles i Balaguer. Alguns funcionaven com a pisos pastera. I és que l'organització criminal, dirigida des de la ciutat de Lleida en pisos del carrer Sant Rufi i Comtes d'Urgell, portava ciutadans d'origen pakistanès, indi i nepalès des de la Gran Bretanya fins a França en contenidors de mercaderies i des del país veí cap a Espanya per carretera, entrant per la Val d'Aran o Sant Sebastià. Trataban travesías en contenedores a bordo en cajas de camión, aprovechadas en mitad del espacio para fruta y mercancía perecedera y en otra parte del contenedor para las personas. Con esos contenedores habían cruzado embarcados en ferries el Canal de la Mancha y llegado a los puertos de Calais, en el norte de Francia. A partir de ahí, la organización articulaba el traslado de estos inmigrantes en furgonetas y finalmente entraban primero en Viella y luego finalmente en el día de desenlace de la operación, el 5 de marzo, por San Sebastián. Els immigrants arribaven a pagar al grup criminal fins a 10.000 euros pel viatge. Un cop a Espanya, membres de la xarxa els oferien també documentació irregular, com matrimonis de conveniència amb ciutadans de la Unió Europea per entre 3.000 i 6.000 euros, passaports i visats falsificats, empadronaments fraudulents i contractes laborals falsos. Per dur a terme aquestes activitats il·lícites, el grup havia creat empreses amb activitats fictícies. Se han falsificado documentación, para eso se han simulado matrimonio. Para eso se han conseguido, con la seguridad social, sobre todo, algunos casos de que se han percibido retribuciones que no le correspondían del erario público. Els cossos policials han detingut a la demarcació de Lleida un total de 14 persones per infracció penal, entre elles els principals responsables de la trama, 3 ciutadans pakistanesos residents a la ciutat de Lleida d'entre 40 i 27 anys, 2 d'ells germans, que estan ingressats a la presó juntament amb 3 persones més. El total de detencions supera la trentena, però la resta són il·legals que han quedat amb mesures cautelars o ingressats en centres d'internament per immigrants. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions.